El primer que farem és anar a buscar el Angry IP Scanner. Aquesta és una eina que heu de portar sempre a sobre perquè és bàsica. Aquesta eina ens escaneja la xarxa i ens trobarà tots els dispositius, independentment de la IP a la que estiguin. En aquest cas, la meva xarxa és la 10.0.0.0, el que sigui, la vostra serà la 192.168, el que sigui. Llavors, com veieu, ara m'està localitzant tots els dispositius que tinc a la xarxa, la Kumo ja apareix, la Kumo està amb DHCP, així li assigna automàticament la IP, és la manera de trobar-la segur sempre, copiem la IP, ens anem al navegador i ja està, ja estem dintre de la matriu. Ara és tan senzill com triar la destinació i què li volem enviar. Per exemple, suposem que la 1 és el que va a la Wirecast i la 17 el que va a l'ATEM. Seleccionem el 2, que és l'entrada 2 o l'UTAP 2 del Wirecast i enviem la càmera 2. I fem el mateix amb totes les càmeres. Si volem, podem posar botons als números. És tan fàcil com entrar a configuració, teclegem la tecla que li volem canviar, li posem el nom, càmera 1. Si volem, podem posar el nom de l'operador, TOEFL, m'ho invento, és el primer que m'ha vingut al cap. Fem el mateix amb la càmera 2, li posem càmera 2. Ens inventem el nom, Toni, per posar alguna cosa. I a la sortida fem el mateix. Per exemple, això és el Wirecast, li posem el nom, i si volem també, per exemple, opcionalment, li podem posar quin UTAP és, doncs l'UTAP 1. A la 17 li posem ATEM i, per exemple, li podem posar entrada SDI1. Això podeu posar el que vulgueu. Jo faig 1 i 17, 2 i 18 per un tema purament visual. Si la càmera 1 va a la sortida 1 i a la 17, tota la línia de dalt és Wirecast i tota la línia de baix és ATEM. Triu la destinació i ja veus que automàticament es selecciona quina entrada hi ha assignada. Ara, per exemple, ja que estem a la xarxa, veiem que aquí anem un altre cop a l'Angry IP Scanner, aquí a Aja Video ens surt a l'Elo. Copiem la IP, fem el mateix, anem al navegador i ja està, ja estem dintre de l'Elo. I quan tinguem els 3 Elos connectats a la xarxa, els veurem els 3 seguits.